Hola, em dic Jordi Paulí, soc professor de saxòfon i aquí tenim l'instrument en les seves parts més importants. 3 parts. Aquí tenim l'instrument amb el cos, el colze, que ve subjectat per aquestes dues arandeles metàl·liques, i després aquí tenim el pavelló o la campana. Això és tot una sola peça. Això ha d'anar lligat aquí, sempre com a mesura de protecció. Aquí ja tenim el cos i aquí tenim el tudell, que l'hem de posar aquí i sempre apretar aquest cargol perquè sigui ben fixat. I aquí tenim una part molt important, que és el broquet, compost per la braçadora, la llengüeta simple o canya simple i el broquet en si. I això és el saler, que és un protector. Això va aquí i ara ja tenim l'instrument ben ensamblat i sona així. Gràcies per escoltar-me.